El budisme és una tradició que va començar a la Índia fa 2.600 anys i ve d'un príncep índiu que buscava la veritat i buscava el perquè de les coses i meditant i buscant va arribar finalment a el que en diem la il·luminació. Tot el resto de la seva vida va estar durant 45 anys ensenyant el que diem el Dharma budista, que és la manera o bé d'arribar a la il·luminació o bé en el món en el que vivim, doncs patir menys i tenir cura de les nostres accions, de les nostres emocions, per ser més feliços. Soc la Lama Sondro, vaig obrir el primer centre budista a Barcelona a l'any 1977. Jo era antireligió, però en canvi dintre del budisme vaig trobar que no és una religió, sinó que és un camí de transformació personal i per tant vaig pensar, això a Espanya seria estupendo. En l'any 1976, la gent jove d'aquella època, era l'època hippie o post-hippie, buscava algú més. I vaig buscar en l'estranger, vaig anar a França i a Anglaterra i vaig trobar lames tibetans. El 1976, Lama Tsondru, llavors Lourdes Clapés, va viatjar a Escòcia, on va conèixer a Akon Rinpoche. I al febrer de 1977 es va fundar Samyesong Barcelona, el primer centre de budisme tibetà a Espanya. Des de llavors, grans mestres budistes han visitat Barcelona, on les persones practicants han viatjat per visitar-los. El 1980, el grup de Samyesong va ser rebut per Sa Santedat el Dalai Lama. Akon Rinpoche ha visitat Barcelona cada any i s'ha creat un gran grup de fidels i practicants. Com a resultat, s'han obert 5 centres a Espanya, un monestir, un centre de recessos espirituals i s'han ordenat 11 monjos i monges. Des del 1997, el budisme, i en aquest cas representat per Samyesong Barcelona, ha estat participant en els grups interreligiosos, laics i monàstics de l'Associació UNESCO pel Diàleg Interreligiós. I el 2004 va participar en el Parlament de les Religions, que va tenir lloc a Barcelona en el Fòrum de les Cultures. La majoria de budistes són vegetarians, encara que no és una obligació. Es considera que tots els éssers que tenen consciència comparteixen la mateixa essència. En realitat, en el budisme es diu que tots els éssers tenim l'essència de Buda, l'essència pura i perfecta, i que tant els animals com les persones compartim aquesta essència. Per tant, menjar amb un animal no és menjar una cosa, sinó que és matar algú que en el fons és com tu. La comunitat, al principi, durant els primers anys, era totalment laica. I amb els anys, doncs, vam començar alguns de nosaltres a fer-nos monjos. Llavors, actualment, la comunitat està formada per monjos i està formada per laics. Moltes camises que tenen els monjos estan molt trencades. Sí. Llavors, hem de comprar més roba, perquè aquesta és una mica massa brillant. Barcelona és una ciutat especial perquè molta gent tenen ganes d'algú més. I tant el budisme com altres tradicions doncs, han tingut un arrelament i a la gent els hi ha anat molt bé. Yon
Em dic Fina Daumal, soc de Granollers i col·laboro amb el Centre de Sant Isom Barcelona des de l'any 2016. Vaig començar a venir els dimarts, una sessió setmanal, els dimarts a les tardes. L'ensenyança que fa l'Alama Sondru, que la fa regularment cada dimarts a 7:45 de la tarda. I allò era com el meu moment esperat de la setmana, no? El budisme m'emporta les eines necessàries, doncs, per treballar a mi mateixa, no? És a dir, les pràctiques de meditació, que hi ha molts tipus de pràctiques de meditació, des de les més senzilles a més elaborades. Això m'ajuda a ser com si diguéssim una versió millor de mi mateixa i fer útil aquesta preciosa existència humana que tenim, no? La meva experiència amb el budisme ha estat tot, perquè m'ha canviat la vida. Jo anteriorment ja, clar que veia que feia coses malament, o que deia coses, o que les meves emocions, o tot el que sigui, no? Però jo ja volia ser millor, no? Ja vull ser millor, però què faig, no? No sabia què fer. Fins que vaig arribar aquí, amb l'Alama Sondru, que m'expliquen, pots fer això, les meves... I uau, vaig... O sigui, va ser com... Quan vaig sentir ja l'ensenyança de les quatre noves veritats, això ja està, és que té lògica, no? Llavors va ser per mi com un descobriment a la veritat. Si fas el bé, reps el bé. O sigui, són coses molt pràctiques, però això em van donar una guia i un camí a seguir pel qual jo puc anar millorant mica en mica, no? Millorar la relació amb la teva família, amb els teus companys de feina, amb els teus animals, amb tot. Canvia la vida, no? Quan el focus passa de tu cap als altres, canvia molt. I llavors és quan hi ha la felicitat plena, no? Cuando llegas a soltar todas esas ideas y esa fijación y esos sentimientos de yo y llegas a ver que ese yo no está en ningún sitio, sigues existiendo, pero existes de otra manera. En el Tíbet, els lames eren els que ensenyaven el Dharma, eren els mestres. I el nom de lama no mai es va donar a cap dona. En el monestir nostre de Sant Miling, jo personalment vaig estar fent un retir tradicional que es feia en el Tíbet, que durava 4 anys sense sortir mai d'una casa amb un grup molt petit. Érem 8 dones i 8 homes amb 2 cases separades. I després d'aquest retir vaig tornar a fer un altre de 4 anys, 8 anys, i després vaig rebre bastants ensenyaments de molts lames. I al final, els nostres abats i els nostres mestres, 4 de nosaltres, van decidir que ens donarien el nom de lama. D'aquests 4, 3 som dones. Les tradicions solen ser patriarcals. I és curiós perquè els mestres que van començar aquestes tradicions no teníem cap problema amb les dones, tenien deixebles femenines. La societat patriarcal va anar apartant a les dones i fa pocs anys que les dones han començat a tindre un paper i avui en dia ja amb el Dalai Lama i el Karmapa s'ha aconseguit que moltes dones doncs, puguin estudiar a les universitats budistes i tinguin els títols de, com si fos de catedràtiques de filosofia budista. Un cop ha començat la pandèmia del Covid, nosaltres ens hem adaptat de forma que hem arribat potser a més persones de manera telemàtica, no?
Ja emitíem abans al canal de YouTube de Sant Miquel en Barcelona, emitíem les ensenyances, però ha crescut molt i llavors hi ha molts més seguidors. Penso que ha sigut una eina molt, molt bona perquè també la Lama ens ha fet retirs online i llavors això ha estat meravellós perquè en èpoques que quan més necessites d'un suport que t'ajudi a passar aquestes dificultats, no? Ha sigut molt, molt, molt positiu, molt, i la gent està molt contenta i ho agraeix molt, no? Les activitats aquí al centre són obertes a tothom. Tothom pot venir a escoltar una ensenyança, tothom pot venir a fer una pràctica. No som un grup tancat, tot el contrari. O sigui, en aquest aspecte som molt oberts i que ens coneguin, no? Que al fi i al cap són persones normals i corrents. Jo crec que la gent, el que pensa del budisme, i més quan veig quan venen aquí per primer cop, per exemple, surten tots com molt, molt sorpresos, no? Perquè sí, hi ha molt de ritual, hi ha molt d'ofrena, hi ha molt d'altar, hi ha molt de... Però quan els expliquem les coses bàsiques, és molt de tocar de peus a terra. Jo crec que la gent es sorprèn i que veu que és algo molt pràctic. És una manera de viure aplicant uns principis que són molt pràctics i ètics, no? Sobretot. Llavors, la gent ho entén. Thank you.